Avui es complissen 30 anys de les fortes pluges i del trencament de la presa de Tous el 20 d'octubre de 1982. Avui ha sigut un dia molt especial per als veïns de la Ribera. Ha sigut un dia d'emocions fortes i fins i tot de llàgrimes. Diversos equips de Canal 9 han recorregut la comarca, han comprovat les cicatrius que la pandanada va deixar en els seus veïns. 3 dècades després recuperem imatges inèdites i protagonistes d'esta història fatídica. Els mostrarem objectes bruts encara pel fang de fa 30 anys. Sentiran el testimoni d'una dona que va parir aquella nit. També sentiran els veïns de Sumacàrcer, on l'aigua arriba als 9 metres. I també ens hem preguntat si tot això podria tornar a passar. Este reportatge volem que siga un homenatge per a cadascuna d'aquestes persones, per a cadascuna de les veus que encara avui se'n recorden d'aquest dia de fang i desolació. Que per la nit va ploure molt i els carrers estan tots plens d'aigua. Atención, Gobierno Civil de Valencia y la Junta de Protección Civil. Els treballadors van anar al pantano a obrir les comportes. Abandonen sus hogares, marchando en familias agrupadas. Con les màquines estaven plenes d'aigua, no van poder. Y sin usar vehículos. Que evacuaren, que el pantano podía reventar. Hacia los lugares más altos de las inmediaciones. Que rebotaba el agua por la pared del pantano y se va a reventar. La presa de Tous ha reventado. Va inundar mis poble y el agua arribaba casi dalt de les teules. La presa de Tous no ha resistido. Miércoles 20 de octubre de 1982. La inquietud de una grave amenaza está extendiéndose por los pueblos valencianos de la Ribera del Júcar. Ha llovido mucho, el río crece y hay anomalías en la presa de Tous. Plou a la Ribera des de fa hores, un diluvi que ha descarregat aigües amunt. Ha desbordat el riu Sellent, els barrancs, i ha fet créixer el riu Xúquer. Una gota freda que no apareix en cap predicció de l'oratge. Hace 30 años se estaba ciego, es decir, solamente había predicciones y te podías imaginar lo que podía pasar. Las carreteras no solamente están anegadas e intransitables en la zona oficialmente afectada por la inundación, sino que están reventando tuberías y conducciones y prácticamente se puede decir que no existen carreteras de comunicación hacia esas comarcas afectadas. L'aigua ja nega els carrers de Beneixida, Gavarda, Càrcer, Sumacàrcer i Alcàntera de Xúquer. Es llança la primera veu d'alarma, però l'avís no inclou tots els pobles en perill. Tenen l'aigua dins de casa i ningú parla d'ells. Dient que los pueblos cercanos a la presa de Tous y es nomenaven tots, Sumacàrcer, Antella, Gavarda, Cotes, Càrcer, Alcàntera, i quan arribava a Beneixida no l'anomenava, dia Roclà, Alcàntera i Roclà. El fenomen meteorològic és una gota freda de manual i de rècord. Un gran sistema de tempestes organitzat i de molta duració que va arribar a donar precipitacions que van superar fins i tot els 1.000 litres per metre quadrat en l'entorn de 14-15 hores en el nucli de la Mola de Cortes. El volum total de pluja va ser impressionant, podria haver arribat als 4.000 hectòmetres cúbics. Estos són els mapes de predicció d'aixòs dies. Es feien cada 6 hores i estan dibuixats a mà i calculats amb programes informàtics poc precisos. Los mapas de previsión sí que nos indican a las 6 de la mañana del día 20 pues que la baja se ha cerrado sobre Argelia y nos entra un flujo muy húmedo de origen mediterráneo. Fue, por así decirlo, la chispa que conectó el aire húmedo y cálido mediterráneo con el aire frío y la inestabilidad en capas altas de la atmósfera. El gobernador civil José María Fernández del Río insiste en la realidad del peligro. Ese caudal
caudal excesivo es el que nos tiene verdaderamente preocupados y el que nos ha empujado a dar la orden de desalojo de todos estos municipios. Sobre les 2-3 del matí vas començar a diluviar i ja quan es va fer de dia i ja la cosa no parava i d'això, doncs jo me vaig lançar a vindre a la presa per els meus mitjos. Sabies que estava augmentant l'embalse perquè no podia desembalsar tant. I ja pensàvem en que pujaria a Coronació. Sabíem també que si pujava a Coronació la presa se n'anava. Aïllats i sense llum, l'única veu és la de la ràdio. Teníem a la ràdio, a la redacció, un aparato que li deien un escàner. I escoltarem per allí la veu d'un guàrdia civil que deia que estava a la presa de Tous i que textualment deia «Esto revienta, revienta, revienta». El primer poble que mira tremolant cap a Tous és Sumacàrcer. Estan a 2 quilòmetres. La força del riu ja s'ha emportat el pont, però el pitjor encara ha de vindre. Va quedar estable, entonces la gent diu, bueno, ja s'ha acabat, bueno, anarem a casa. Entonces jo me'n vaig anar a casa, a la plaça de l'Era, i la dona em va renyir perquè tot el dia sense anar a casa i tal i més qual. Entonces em diu, faig un cafè, sí. Va fer el cafè, enxufarem el transistor, perquè no veia llum, enxufarem el transistor i la primera notícia que diu, nos acaban de comunicar que la presa de Tous ha reventado. Nos llega un flash de urgencia breve que dice lo siguiente. La presa de Tous ha reventado. En aquest moment jo em deixé el cafè, me'n vaig arrere a córrer, costera avall, a pegar la bota, en tot el que me donava sense entrar a l'àudia, vaig poder passar hidrant que la gent que estava, que la presa se n'havia tancat i que fugiren per a la serra. Quan ja se va derrumbar, que va pegar l'última esclafita, això és impressionant, això com un terremoto. Un ruïdo espantós. A les 7:15 de la vesprada rebenta la presa de Tous. A Sumacàrcer l'aigua arriba als 8 metres. De les 450 cases, només se'n salven 90. A Beneixida, només l'església. Puja als 6 metres, tot un poble engolit pel fang i la destrucció. El temps es para eixa vesprada del 20 d'octubre. Quan passaríem, quan renuncies a una cosa com això, el poble teu de tota la vida? Això hi ha que passar-ho per poder sentir el que significa. La pantanada també malferís Gavarda. 30 anys després només viuen al poble vell poc més de 50 persones. Però jo crec que este és el nostre poble. Així és on hem nascut, on tinguem tota la nostra vida. I esperem que una cosa així no torni a passar. Que uno recorda y al final pues te recordes y plores. Pero mira, así era el TSTM i bé. Gavarda i Beneixida són ara 2 pobles nous. Els construïren en una zona més alta i segura, lluny de les amenaces que venen del Xúquer. Avui el devastador discorre tranquil per les terres de la Ribera, però aquell 20 d'octubre portava més aigua que l'Amazones. La presa soltà de colp 120 milions de metres cúbics d'aigua que arrasen tot el que troben al seu pas. 3 comarques s'inunden. 30 pobles s'ofeguen. La llengua té 53 quilòmetres. Comença a Tous i acaba a Cullera. Només la para la mar. Adelante, Moro. Silencio. La situación en Alcira, desde donde estoy transmitiendo ahora, es realmente terrible. Y no hemos podido andar realmente más que unos metros. Este és el periodista valencià que narra la tragèdia. S'obri pas entre el desastre i la desesperació d'un poble negat de fang. Tenim una doble informació. Anàvem a un puesto en la furgona on podíem aplegar en fang i en aigua per damunt de les rodes, per damunt de l'eix de les rodes de la furgoneta,
y aplegabes a los puestos y entonces la gente decía, ay, por favor, yo quiero que usted avise a mi familia de que nos encontramos bien. ¿Cómo vamos a olvidar lo que hemos pasado ni lo que sí, no podemos ni pensar con 3 criaturas llorando y decíamos, pero hijas mías, ¿qué hacemos? Y no podemos hacer nada. La situación es de auténtica catástrofe, los establecimientos están totalmente destruidos, coches volcados, la situación, como decimos, es gravísima. Ay, sí, señora, y una cría de 5 meses y mi hija llorando, el marido está en Tarragona también, de camionero. Hemos pasado mucho miedo, mucho, y hemos tenido que dejar, pues mire, todo abandonado a la gracia de Dios, porque no sabíamos por dónde salir ya, y el agua ya tocándonos los garrones, porque esto en los años, en 53 años que tengo, señora, esto nunca ha ocurrido en la zona de Valencia. Nos pensábamos que íbamos a quedar allí aislados ya para toda la vida. Sí, señora. Ay, pues mire, la casa está llena de agua, la mitad de la escalera del piso y todos los muebles hechos polvo. Manolita, la mar estem tots bé. Estem tots a salvo, Manolita, estem tranquil·la, fill meu. Yo tenía un planeras de alcarchofas y esta semana pasada le tiré el abono, me ha costado mucho dinero, lo he pagado y ahora me he quedado a cero. Se dice que ha reventado la presa y yo ahora no me he parado a analizar eso, pero me da la impresión que nos la hemos tragado toda la de la presa. Amb els ulls dels periodistes mirant la desgràcia, les autoritats encara neguen l'evidència. Que no hay noticias, más que unas noticias confusas de alguien que ha estado a 250 metros de la presa y que no es experto y que no conoce la presa y además de noche, y que fue quien informó sobre la ruptura de la presa. Yo vaig demanar paz, vaig demanar perdona, compañero Luciano, estás con el ministro que niega que la presa haya sido arrastrada por las aguas. Nosotros, la unidad móvil, estamos sobre un montículo. A nuestros pies lo que fue presa y aquí no queda piedra sobre piedra. No serán sus noticias, señor ministro, pero es lo que estoy viendo yo con estos ojos. En alguns barris d'Alzira l'aigua arriba als 6 metres. Homes i dones als terrats i les teulades, crits d'impotència. Pares que no saben on estan els fills, veïns atrapats en les seues cases. Mare de Déu, m'havia ofegat. Sor Rosa és des d'aquell 20 d'octubre una supervivent. L'aigua arriba a la finestra on ella està atrapada, bota un arbre i des d'allí puja a la terrassa per una escala que agafa el seu germà. Quan jo vaig cruzar la baraneta eixa i me vaig abraçar el meu germà, això no me s'olvidarà mai, eixa abraç. Dic, mare de Déu, com si hagueren ajudat i seria. Perquè verdaderament és que va ser una cosa molt forta, perquè de dir-ho a viure-ho, a que sí. Tot el que li va passar a vostè va ser per salvar a Sant Josep. A veure, el posàrem, com va dir Sor Dolores, que posàrem a Sant Josep en la porta i no entraria aigua, i Sant Josep sí que el vam posar, però després, gràcies que Rosita va anar per ell, perquè si no sobre no havia anat Sant Josep a fer punyete. Tot el que viu eixe dia Sor Rosa ho escriu en un diari. Avui el mostra i ens el llig per primera volta en 30 anys. Madre, estoy aquí. Hija mía, tranquila, tranquila. Su cara estaba blanquita como la nieve, como la cera, desencajada. La mía morada, no era para menos. Tranquila, madre, pero dense prisa, que el agua sube rápida. Traigan una soga. A la llar Santa Teresa Jornet d'Alzira, estes monges cuidaven 160 ancians. Així ningú oblida fins on arriba l'aigua, quasi als 3 metres d'altura. Subíamos a la terraza y cuando pasaban los helicópteros, con un pañuelo les hacíamos así para que nos echaran comida. Y un día nos echaron 3 o 4 sacos de comida, de bocadillos. Y usted sabe lo a gusto que comieron los ancianitos, y nosotras también, pero que lo pasamos muy requete mal. Bajo la noche cerrada están disponiéndose los auxilios más precisos, pero nadie puede todavía acercarse a las comarcas ahogadas por la furia del río despeñado. La pantanada s'emporta la vida de 9 persones, 7 de Carcaixent. Todos a casa, váyanse todos a casa, que no sabemos lo que viene, Y que ahora nos digan que a las 11 de la mañana en Valencia ya sabían que el pantano de Taus estaba agrietado, eso és criminal. A Sumacarse, els més majors no volen deixar les seues cases, però els veïns es llancen a per ells de manera desesperada. Va anar vostè en barca per ací? Sí, per ací. D'ahir la vam tirar a l'àvia, que entonces l'àvia estaria per ací major, i d'ací on anàrem a agarrar a treure la família.
A los valencianos que están en el monte, bajo el miedo, el llanto y el dolor, les decimos que no están solos, que Valencia les entiende, les quiere ayudar. Está caminando hacia ellos. Tened confiança. Ja de nit, l'única eixida és el port de Navarrés. Centenars de veïns busquen a la serra un refugi. El mig de la foscor els il·lumina el poble de Navarrés. I a medida que vam anar aplegant al Pla de l'Alt, pues allí vam començar tots, uno pa ací, l'altre pa allà, dins dels bancars de les oliveres. I al moment ens vegem uns senyors vestits en impermeables de groc, en llanternes, avisant-nos, pueblo de Sumacárcer, seguir adelante, venir, que las puertas de las casas de Navarrés están abiertas. La gente subía a pie y aquí no te entendías porque todos los coches luces encendidas, cargamos los que pudimos y nos llevamos. Sumacárcer i Navarrés són des d'aquella matinada dos pobles germans. Això va ser una cosa gran perquè tu, no sé, tu no coneixes quines persones vas a clavar en ta casa i que de repente diguen queda't ací el temps que vulguis, menja del meu menjar i no te va faltar mai de res, això és una cosa molt gran. Comunicado para Mercedes Gómez de Sitges, Barcelona, que Lola Gómez de San José 22, Carcagente, se encuentra bien. Comunicado para Lolis González Loria. Sense llum, sense telèfon, sense carreteres, els radioaficionats són la veu de l'ajuda. Empecé a llamar a muchos radioaficionados y entonces desde aquí yo comunicaba con el gobierno civil y les iba pasando nota. Pero ya fue tarde porque a lo primero no se hacían cargo de que hubiese la magnitud que venía de desastre. A Carcaixent, la veu de Pepe és l'únic enllaç amb l'exterior. Com els va arribar el material necessari per a retransmetre? Pues a través de la senyora d'un radioaficionat igual que jo. El va deixar caure? Mos va deixar caure els aparells i entonces a través dels balcons vam demanar l'auxili a l'Ajuntament i en una balsa mos portaren la bateria. Escenas de auténtica emoción, escenas que ponen un nudo en la garganta de quien ahora trata de hablarles a ustedes. Són hores que no oblidarà mai Enriqueta. Trenca aigües quan es trenca la presa de Tous i porta al món la seva filla Sheila quan l'aigua ofega el Zira. Enriqueta, estem en l'Hospital de Santa Llúcia, un hospital que a tu et du uns records especials perquè parides així la nit de la Pantanal. Darrere d'aquestes finestres. Sí, en aquesta finestra d'ací és on estava la dilatació i estaven els dolors i tothom diguem-me assoma, tu veuràs com ve l'àvia i com pega, i jo no volia saber res més que el part anara acabant. París sense aigua i sense llum, però té l'ajuda de la seva germana i de tot el personal de l'hospital. Va néixer molt bé i molt bonica, me la ficaren al pit i ja se me n'ha anat tot a la por del que estava passant en el Zira, de sentir-me feliç i mare de la xiqueta, de Sheila. Sheila fa 30 anys el 20 d'octubre. Ara és farmacèutica i viu a Madrid. Sap que sempre serà la xiqueta de la Pantanada. Los servicios de la Cruz Roja, mediante la utilización de lanchas Zodiac, continúa con la labor de salvamento y evacuación de algunas familias que se han quedado aisladas en los tejados de sus viviendas. Ja buscàvem el segon pis, què fer? Pugem més amunt, la casa mos se n'anirà, què passarà? No ho sabíem, era de pànic i nit. Carcaixent és una illa durant 4 dies. Fins que no arriba l'exèrcit no reben cap ajuda. Al capdavant dels militars hi ha el tinent coronel Brines. És l'operació Fang. Durant més d'un mes treballen colze a colze amb els veïns i són testimonis de la seva desesperació.
Hacíamos unas grandes zanjas, enterrábamos los alimentos, echábamos cal, hasta que al día siguiente volvíamos y nos habían visto que estaban revueltos, que había habido gente por la noche i havia cogido alimento. Netegen més de 40 quilòmetres de carrers, retiren 14.000 quilos de fem i s'enfronten a les missions més dures de la seva vida. Cuando me la encargaron a mí, me acerqué y vi que alrededor de la granja que habían árboles, estaban los cerdos colgados. Habían salido flotando de la granja y habían fallecido ahogados y habían caído encima de los árboles. Y fue una de las misiones más duras que lógicamente tuvimos. Més de 1.500 soldats realitzen 260 missions, 400.000 hores de treball que serveixen per a retornar la vida a la Ribera. Si no haguera sigut perquè a més vingué l'exèrcit a ajudar-nos a netejar el poble, pues així mos haguera mort d'asco, perquè, vamos... Alejandro porta el fang de la pantanada en les venes i conserva l'olor i l'emoció d'aquells dies d'octubre. Això és un bloc de discos, de vinilo. Mira com està això de fang. Aquest fang, que és fang de la Fang pantanà. de la pantanà. Això és fang de la pantanà. I vostè no ha volgut això netejar-ho mai? Mira. Res, clar. No he volgut netejar, Ho conserva així, veus? Una quantitat d'aulla, que allò no era aulla, era xocolata. I una peste, una pudor, que aquesta olor a la mínima de canvi la tenim clavant en el nas i a la mínima de canvi revius altra volta aquells moments. Càmera al mar recorre cases i pobles i captura l'endemà del desastre. Coles per replegar el menjar, una cola d'eixes vas tindre que anar jo també un dia perquè no tenies que menjar, no tenies res. Mira les coles hasta on arribaven, hasta allà a la plaça, per replegar el que te donaven. Anaven tragant al carrer de dins tota la porqueria i mobles destrossats. Damos por persona media barra de pan, un cuarto de galletas, un bote de colacao o melocotón, un kilo de patatas, una botella de leche. Jo vaig fer cola. Jo vaig fer un dia cola. I quan me tocava el turno me donaven un tros de pa i un trosset d'espinasso de pollastre. En això a casa ja feia un arròs. Jo tinc el síndrome del 20 d'octubre. És a dir, tots els anys. Quan es comença a partir del 15 d'octubre, més o menys, t'entra una cosa damunt de tu que estàs pendent de tots els partes de temps a veure quin oratge va fer, si plou, si no plou, perquè estàs sumament obsessionat. És una obsessió que no s'eixigua. Els anys passen, però la imatge no s'esborra. Però estava tot amuntonat. Això era de por. Això pensa que només que t'han recordat, Vaig declarar el toc de queda en suma càrcel, jo. Vaig dir, si en suma càrcel no entra ningú, ens posàvem els dos parts de les carreteres del poble perquè no entrara ningú de que no fora conegut. I allí estàvem les escopetes mirant, quan venia a entrar un cotxe el fem identificar si era propietari de la casa, el deixàvem anar, però acompanyat perquè no fora d'entrar dins d'una altra casa. I si no era del poble, Ya verán cómo son una alcina mejor Don que la Carlos, cría. estamos perdidos, por favor. No están perdidos, ya verán cómo, Totalmente, por favor. ya verán cómo se levanta esto. L'ona de Fan deixa 30.000 damnificats i 360 milions d'euros de danys. És l'inici d'un calvari que no ha fet més que començar. La justícia i l'administració tarden 20 anys a respondre. El que sí que cal criticar és el dèficit democràtic, que això tardara tant, i sobretot les influències de l'Estat, del responsable, del titular i propietari de la presa de tous, que va ficar tots els entrebancs a butxi per a vez per a que això s'allargar en el temps i que es va repetir el xuí tantes vegades com es va interessar fins a que va eixir un poc, no el que es volien, però sí l'objectiu que era tranquil·litzar això i diluir. En 15 anys, 4 juís, 2 revisions del Tribunal Suprem, una intervenció del Tribunal Constitucional i una causa per la via contenciosa administrativa. En pelegrinatge diari, centenars de persones omplen l'audiència. Exigeixen que reconega la temeritat dels enginyers i la responsabilitat de l'Estat. És a dir, que va ser l'home i no la natura, que va ser una pantanada i no una riguada. Dar paso a las aguas por debajo de las carreteras y vías férreas, como por los tapones
El litigi acaba el 1997 amb la condena de l'enginyer Jesús González Marín. L'Estat és responsable i ha de pagar. Quan el lío és molt gran, afecta molta gent i són molts diners, l'Estat no està preparat per donar una solució a la ciutadania legal, justa i correcta i sobretot ràpida. El cas Tous encara està avui obert per a 400 persones. Per al Banc d'Espanya són morosos. El govern no ha cancel·lat els crèdits que l'ICO els va donar. Que nosaltres no estem reclamant cap de diners, no reclamem ni un duro. Nosaltres l'únic que volem és que se complisca les promeses que ja han sigut vàries del govern, diguem-nos que aquests crèdits estaven ja solucionats i que no anaven mai a reclamar-los. Lo qual l'Estat no ha complit en la seva paraula i segueixen estant vigents aquests crèdits en l'ICO. Al mateix lloc on va rebentar la presa de Tous se n'alça una altra. Comença a funcionar el 1999, un gegant que fa 160 metres d'altura, quasi el doble que la Vella, i que és capaç d'acumular 400 hectòmetres cúbics. El 1 de octubre esté prácticamente vacío, con lo cual dispondremos de más de 300 hectómetros cúbicos de capacidad libre para poder empezar a meter una avenida y poderla laminar. Y en segundo lugar, un aliviadero capaz de poder evacuar la máxima avenida probable. Bueno, pues vamos a meter al interior del cuerpo de la presa. Pues vamos aquí a la cámara del desagüe intermedio. Es el manejo del principio de las avenidas, sería a partir de aquí. La Confederación tenemos 180 puntos en los cuales vamos sabiendo cada 5 minutos la lluvia que se está produciendo. Con eso sabemos en toda la superficie de lo que es la cuenca del Júcar qué precipitación se está produciendo, qué caudales se van a producir a continuación, qué volúmenes va a entrar. Un colós que pot suportar una crescuda de 26.000 metres cúbics d'aigua, 3 vegades més que la de 1982. Però els veïns continuen mirant cap a Tous de reüll. Saben que el Xúquer patís 2 avingudes importants cada segle. Saben que les fortes pluges tornaran, però que les conseqüències no seran mai les mateixes. Això no es pot oblidar-se ja mai. Jo sé que no arribarà a passar 50 anys que pugui contar-ho jo, però això no es pot oblidar mai. La presa de Tous no ha resistido. Pasamos mucho en la pantanada. La situación es de auténtica catástrofe. I això d'anar-te'n de casa i no saber quan tens que tornar ni el que tens que trobar. És una desesperació que la passes i no pots evitar-la. Escenas de auténtica emoción, escenas que ponen un nudo en la garganta. Recordes aquel día, pero sí que te recordes. A los valencianos que están en el monte, bajo el miedo, el llanto y el dolor, les decimos que no están solos. Això ja no s'ha perd mai en la memòria. No s'ha perd i quan l'homenem i conforme va ser la tragèdia, doncs t'emociones i tot. Perquè el sentiment aflora perquè se va passar molt. I se va patir molt. I això és el que va passar. 30 anys després encara està ahí. Ahí hi ha alguna llàgrima que solta també. Vaja. En fi, mira. Fa 30 anys l'aigua els ofega el futur, però la Ribera, acostumada a una relació d'amor-odi amb el Xúquer, ha sabut eixugar el dolor. Es lo único que se puede hacer, empezar de cero. Onades de fang, el mar de la riuada, el cel no pot parar de plorar llàgrimes. Badats humiliats, els edificis són captius caient als peus del tirà.